Mira, mira, mira el Tomàs, ja s'apunta. If it be your will that I speak no more. Aquesta és d'un tractor, Oh! Esta vale 10, la azul vale 11. Ah, sí? I la cara vale 12. Que la mateixa que la... I que farà el teu caretó. Vinga, la de 3. Però que et deu per mi, Moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem, Miquel. Sí, que Tomàs s'ha vist, Ha quedat reduïda. És apanyadeta, és apanyadeta. Ah, no, no. I això tampoc t'agrada. Em deu un xic de... No vull tres parelles. Però per així digueu, Hòstia. Tens molta feina. Desig, pensa, Pensa tu bé, pensa bé. Ara, ja estan tots preparats. Ja ho tinc. Ja està. Ja he fet el Photoshop. Estic quines perles, tu. Les perles que tenen una potència. Dice, en los 60 ya eres grande. Ríos de tiempo cumplido, en los que habrás conocido travesías deslumbrantes, singladuras de años duros. Has vivido tantas cosas que puedes sentir orgullo de seguir ilusionado, de querer a los amigos y de sentir cada día la riqueza de estar vivo. El tiempo nos separó en un ciclo de añoranza, sin saber bien el porqué, sin razones, sin sentido. Pero yo nunca olvidé el tiempo que compartimos, siendo hermanos más que amigos. A veces la vida es dulce y repara desatinos, alcanza lo que sí importa, nos devuelve lo perdido. Nos ha reunido de nuevo, un regalo del destino. Ahora nos toca a nosotros aprovechar la ocasión, caminar adelante, de nuevo juntos, unidos. Molt bé. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabien més, tenien 15 anys, no despertàvem el son dels infants, en teníem nou amb 3 frases fetes, que havíem après d'antics fumats. Ella aquí
qui sap on para. La vaig perdre i mai més he tornat a trobar-la. Però sovint al fer-se fos de lluny m'arriba una cançó. Velles notes, vells acords, velles paraules paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tots just despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys.